Santa Eulàlia continua treballant per acollir de la millor manera els ciutadans ucraïnesos que van arribant fugint de la invasió russa. Divendres ja hi havia oficialment 18 desplaçats pel conflicte. La regidoria de Benestar Social i Ser Refugiats sumen esforços de coordinació en uns dies de molta feina, moltes trucades i de molts dubtes. L'objectiu, fixar-se un full de ruta, un protocol per organitzar-se i fer-ne un seguiment davant la falta massa vegades de respostes d'altres institucions. De moment, l'Ajuntament ha obert un formulari per inscriure qualsevol refugiat d'Ucraïna que vingui a Santa Eulàlia. La prioritat és atendre les famílies que han arribat i orientar-les a que s'empadronin, a que facin la targeta sanitària i que escolaritzin els infants, perquè no sabem en quin moment hauran de marxar o quant de temps estaran aquí. Llavors, això per nosaltres també és una preocupació, no?, de com ho articulem, perquè se'ns ha dit que l'entitat que ho gestionaria és Creu Roja, però Creu Roja tampoc sap quin és el procediment, perquè fins ara estaven especialitzats en asil i en altres tipologies, però ara estem parlant d'una protecció temporal. Nosaltres en el correu electrònic hem rebut doncs moltes persones doncs que s'han ofert per moltes coses, per ajuda material, ajuda econòmica, ajuda per acollir famílies, vull dir, i ara el que estem fent és una llista i amb l'Ajuntament doncs anirem coordinant-nos per veure com podem vehicular les ajudes. Per avançar en aquesta coordinació, la fàbrica va ser escenari d'una trobada de les famílies d'Ucraïna acollides fa pocs dies. La majoria s'estan a casa de particulars, la totalitat amb vincles previs per les estades estivals que fa gairebé 30 anys va iniciar l'associació Vallès Obert. La resta de 6 persones viuen al pis que des de fa 5 anys gestionen l'Ajuntament i Ser Refugiats. Dimecres, entre els assistents a la trobada, hi havia la Carme Passeta, que després de dies d'angoixa i incertesa ja té a casa la Vica i el seu fill. Van arribar la setmana passada després de volar a Barcelona des de Polònia. Dimecres, però, van preferir descansar i no van assistir a la reunió.